El mes de febrer s'ha tancat amb un lleuger repunt de l'atur al Vallès Oriental. Respecte al mes passat, hi ha 36 persones més sense feina, que situa la taxa d'atur en un 9,84%. Malgrat el petit repunt que s'ha experimentat a la comarca, és la xifra més baixa registrada en un mes de febrer des de 2010. El Baix Vallès ha viscut una situació atípica aquest mes de febrer. Malgrat ser una zona on el pes industrial és molt important, hi ha municipis que han registrat un increment de l'atur. Paradoxalment, el sector industrial és un dels que més llocs de feina ha generat. A Mollet han trobat feina 3 persones i a Montmeló ho han fet 8. En canvi, a Martorelles hi ha 5 aturats més i a Montornès l'atur ha incrementat en 39 persones. Una xifra molt alta, que contrasta amb l'increment global de 36 persones al Vallès Oriental. Aquest mes el paradògic és Montornès, perquè el descens de l'atur a tota Catalunya s'ha donat sobretot a la indústria, a la construcció i al sector serveis. És una subcomarca, per dir-ho d'alguna manera, que està pues, a un 9,11 d'atur. No? La comarca la tenim al 9,26. Sempre està algú per sota, no? Malgrat aquest mínim increment de l'atur al febrer a la comarca, la taxa registrada és la més baixa des del 2010. I en termes generals, a Catalunya la taxa d'atur és la més baixa registrada en un mes de febrer des del 2008. Que la majoria de contractes que s'han fet al nostre territori, és a dir, un 45%, han sigut de caràcter indefinit. Per tant, vol dir que la reforma laboral encara està aportant possibilitats a moltes persones de caràcter individual. Són bones dades, són les millors dades que tenim, però som prudents perquè podem veure, és cert que ara tenim la Setmana Santa i normalment la Setmana Santa sempre és un creixement de contractació, és a dir, reducció de l'atur, sobretot el sector servei, però és estacional. Actualment, al Vallès Oriental hi ha 19.552 persones aturades, el que suposa, comparat amb el mes anterior, un augment del 0,18%.